Hola, sóc la Nuri i per aquí venen els ingredients. Com heu vist el títol, avui fem una crema de moniato, un xic d'oli, que es vagi calentant, poqueta d'oli. Els porros van molt bé rentats, així mateix, així es poden veure ben rentats, i llavors nosaltres anem fent talls de dalt a baix. Per rentar tallets com una creu, però a l'hora de tallar, que els irà molt bé, van tallant el porro i anem tallant. Així ja m'ha surt tallat el porro. La part verda de l'altre la poden guardar per fer salses, per lo que nosaltres vulguem, tranquil·lament. I anem a punxar. Els tres porros ja els tenia picats, els altres els col·loquem. Per trossejar el moniato jo els aconsello talls petits, i quan tinguin el tall petit agafen, i així mateix, apretant un gabinet gran, el tenim tallat i anem a posar-ho ja amb el porro. Es posa tot junt. A mi m'agrada molt deixar coure un moment el porro. Vaig punxant, posarem un palet més d'oli, ara els hi ensenyaré, molt poqueta d'oli. I al cap estem fent una crema i el que vull és que aquestes verdures perdin una mica l'aigua, principalment el porro, perquè o si no el porro el sabor. Si no, me trobaré que aquest dominarà més el porro que la carbassa, que el moniato, perdó. Ja ho saben, si els hi agraden, diguin que els hi agradi. Cada setmana es poden subscriure i cada setmana rebran un vídeo, una gravació nova, en aquest cas seria un vídeo. Intentarem fer coses maques, poden demanar alguna recepta, si veig que no és complicada la podem fer tranquil·lament. Veu? El porro el anem punxant nosaltres una mica, que es vagi veient, veu? Normalment, quan més rato punxem aquest porro, més l'aigua traurem, com totes les verdures. Deixarem que es vagi coguent. Dos minuts més i ja hi posarem el moniato que tenim aquí. Ja hi posarem, que així ho veuran, tot el moniato i ho deixem que es vagi cuinant això una miqueta. I mentre això es va cuinant, si els hi agrada la recepta, ja saben què han de fer. Hem punxat el moniato amb el porro, ara ja hi posarem el litro més o menys que cobreixi. Ho posem al foc, hi poden posar sal, depèn molt de quan nosaltres si hem salat el que caldo, jo ja l'havia salat. Ho taparem perquè si no, no se'ns couria. Uns 20 minuts, mitja horeta, depèn molt del moniato que tenim aquí cuinant i del rato que l'hem anat punxant nosaltres. Tenim el moniato a punt, ha bullit, el tenim molt tou. Us recomano que mireu de treure una mica de caldo, perquè normalment sempre totes les cremes, jo soc molt partidària de treure tot el que puc. I passem al mini pimer, si tenen un bon triturador poden posar amb el que vulguin. Triturem. I anem afegint el brou que necessitem i la textura que nosaltres vulguem tenir la crema. Tenim la crema ja triturada. Posarem ben col·locadeta. I posarem algunes llavors de carbassa i decorarem amb unes gotetes de nata, si els agrada, o amb un ruixaliu d'oli. Tampoc siguin gaire amb la nata, perquè la nata normalment amb l'escalfor baixarà. A mi m'agrada una mica cada persona. I hem acabat la recepta. Proveu-la, comenteu-me-la i seguiu-me. Fins la setmana que ve.